En Neil Cowley és natural d'Austin, Texas. Va venir a Catalunya captivat per l'idioma i des de 1987 és l'organista oficial de la Basílica Santa Maria del Mar. El català, no sé què va passar, però vaig entrar en una relació molt especial. I vaig començar a estudiar i a fer contactes aquí i l'any 81 vaig arribar. Sempre ha estat vinculat amb la música, però durant els primers temps a Barcelona ho va compaginar fent classes d'anglès per guanyar-se la vida. On hi ha coral, m'hi apunto. I doncs arribar aquí era trobar un món com, uau! I vaig entrar en aquest món com m'acompanyes per aquesta obra que fem? Ok, molt bé. Doncs com a pianista o com a organista. Pocs anys després es va poder dedicar només a la música, la seva gran passió. Em va trucar un senyor que té una botiga, o tenia una botiga, aquí al costat, Enric Gispert, i va dir, és que tenim una capella de música i volem un organista perquè tenim casaments i coses així, que pots fer-ho? I dic, ok. Fa 30 anys que està com a organista oficial de la Basílica de Santa Maria del Mar i de moment no pensa en la jubilació.